medieval i l'amic i company de fatiga, aquestes paraules que no som greixador, vull dir, el temps ha sigut tot el que ha portat a arribar a aquest punt. I van tenir un paper, però no sé si massa llarg. És això, agrair a tots l'assistència, que no crec que sigui mereixedor, però bueno, l'assistència de tots vostès és molt potent. Agrair també al senyor Josep Maria Serrat la seva assistència recolzant aquesta presentació. Com a catedràtic d'Història Medieval de la Universitat de Barcelona, les seves idees i lliçons penso jo que modestament les he intentat reflectir en el meu llibre, en la introducció que faig i les quals sempre he tingut les opinions i les lliçons per suggerents i aclaridores, sempre. Per això molt content que pogués estar aquí. Així mateix vull agrair l'assistència i el recolzament del company i amic Lluc i Fina, Jordi Mestres, gran genealogista, i també a la Institució Catalana de Genealogia i Heràldica, que ha permès la possibilitat de fer això, representada pel seu president, Armando Fluvià i Escorça, aquí present, que agraeixo, i també a l'editorial Difusió, amb el senyor Ignasi Mènez, que constava de vegades, el desllorigador. També tinc que agrair el recolzament, sobretot, tant personal com econòmic, per part del Real Estament Militar del Principat de Girona, en especial del seu veguer president, el marquès de Dol, i del seu consell, en especial dels seus membres, José María del Pozo i Fina, Santiago de Llobet i Massacres i Jorge de Canals Campà, que tinc la sort que s'ha aquí aquesta... Tota aquesta història, dir com va començar, com va començar. Si més no, va ser a través de la família. Casat, a hores de lleure, amb la meva esposa anàvem a conèixer masies i castells i monuments de Catalunya, especialment de la Catalunya vella, de les comarques gironines. He estat molts anys visitant tots els arxius de la Catalunya vella, eclesiàstics, civils, milers d'escriptures, documentació de tota mena. Però un dia, un cop casats, vàrem anar a fer una excursió a la comarca del Pla de l'Estany. I en aquesta comarca vam anar a visitar una finca de la que era descendent de la Dolors i on hi havia nascut la seva àvia materna, d'aquesta cosa. I em refereixo a la casa de Travell. Aquesta casa està situada entre els estanys de Banyoles i els d'Espolla, que ens va fascinar. Vam trobar una casa forta amb torres d'homenatge, portals adovellats, finestrals gòtics i renaixentistes, emmarcats entre lleons, el mascle de la femella, àngels custodis, escuts de tota mena i signes antiquíssims com el del Triskel, o Trinacchio, l'escut de Sicília. Des d'aleshores hem dedicat molts esforços per recuperar-la i fer-la vividora. Per això és un altre tema. Es tracta d'un monument d'història nacional i això va fer pensar que havíem d'esbrinar com és que hi havia aquest palauet i en virtut de què existia això. I resseguint la genealogia ens vam trobar amb un dels hereus i propietaris de la finca. Ell i més parells d'ell van anar al setge de la Força de Girona, de 1462. Si no som de Barcelona, en aquest moment i en aquella època no era gaire, i vam anar-hi. D'aquesta manera vam entrar en l'estudi del llinatge de Travell i trobem ja que en el segle XV fins a 3 membres d'aquest llinatge van intervenir a la guerra. A l'estiu de 1462 és que es refugiava la reina Joana, que era lloctinent general de Catalunya i a la vegada era tutor del seu fill Ferran. Es refugien a la Força Vella de Girona, quedant assetjat per les tropes de la Diputació del General de Catalunya, fins que són alliberats per les tropes gascones del comte de Foix, que estava casat amb la Leonor de Navarra, que a la vegada aquesta senyora era filla de Joan II, és dir, que era fillastra de la reina Joana, eren germanastres.
reina, és que és així, la reina va fer una crida a tothom per anar a ajudar-la i dir que arriscaven la vida per aquell fet. S'hi van trobar, a part d'altres, altres que van ser-hi i de la seva família van morir. Hi ha una persona que va ser-hi, el seu ascendent, i li va matar el germà i el nebot. Doncs d'aquesta família hi van intervenir, de l'Altravé, hi van intervenir fins a 3 membres. El Joan Travé, que era l'hereu i propietari del mas, un oncle, Bartomeu de Travé, casat a Can Sunyer, de Canet d'Adri, i especialment, que jo crec que aquest és la clau de tota aquesta història, el canonge de l'església de Sant Feliu, rector del Col·legi de Sobreportes de Girona i a la vegada diaca de Besalú. Aquest és el que paga els censals, obtén els diners necessaris per mantenir la lluita i la reina poder pagar als soldats i a les tropes o aquests pagesos que eren allà, que havien d'alimentar-se i tenir armes, perquè suposo que aquests pagesos van anar d'allà amb pals i amb forques, però poca cosa més. Havien de venir, les armes venien de Sant Feliu de Guíxols, amb unes lombardes que van aconseguir portar Gran Vilamarí fins que va arribar el comte de Foix, i el comte de Foix allibera a la reina i al seu fill. I comença a partir d'aquest moment, això és el greu, més de 10 anys de lluites i de guerres, de 1462 a 1472, en què al final va vèncer la corona, va ser el que va guanyar. A partir d'aquest moment, tenint en compte com el rei, en els títols en l'obliment d'aquest privilegi de generositat, manifesta, ho diu molt clar, que era un deure contret ja des del moment que van tenir llocs els fets, i assenyala que la voluntat de la seva mare era de curar-los. I continua, diu, que després del setge us dedicareu més al nostre servei sense negligència. Tots vosaltres, abans del setge, teniu el que necessitàveu, però perquè ens heu estat fidels heu sofert incendis de cases i dissipació de béns. Totes aquestes expressions i d'altres en els nomenaments van portar a dir qui eren els altres companys que van actuar i també els van obrir, que també van tenir el perill de la seva vida. I va donar lloc a aquesta obra, a aquest llibre, que de moment són 2 o 3 tomos, no sé com és possible, però és així. I sí que voldria fer 2 precisions. Una, crec que sense excepcions, tots i cada un dels agraciats amb el privilegi de generositat eren persones lliures i gaudien del domini útil i propietat de les terres, tant fossin subjectes a cens o eren alous, ja fossin cases fortes, casals o masos. Els pagesos lliures, seguint el doctor Serrat, com diu el doctor Serrat, amb la formalització dels principis de l'edat mitjana van anar esdevenint titulars tan sols del domini útil de la terra, gravats a perpetuïtat, i com a terme general amb la tasca o cens equivalent a l'11a part de les collites. Però mai van deixar, no he trobat mai, que no fossin pagesos lliures. Realment ni havien de redimir de res, compraven, venien, tenien batllies, les batllies devien pagar al convent alguna quantitat, després cobraven de tothom. Els pagesos no eren, realment servien. Homes propis sí, perquè havien de pagar els censos a l'ordre, sobretot perquè entenc jo que en aquelles zones de la Catalunya Vella els senyors eminents i directes eren les ordres religioses, eren aquí al Moina de Girona, eren els priorats agustinians de Santa Maria de Besalú, de Sant Pere de Besalú, de Banyoles, normalment era l'Església la que tenia aquests drets eminents. Però també voldria fer constar, en segon lloc, que els fets del setge de la Força, creiem, van ser l'inici de l'edat moderna i del Renaixement i el començament del llarg camí de l'alliberació i superació del sistema feudal. Al final, que va acabar amb la Revolució Francesa, que sí que trenca amb tots els censos i els censals i tota la història dels dominis directes. I acreditar en tot cas els nobles francesos que eren propietaris de les finques,
aquí no va ser tant. Enlloc més, en cap altre poble o nació europea, en aquests moments va resultar exitós els aixecaments pagesos. En cap lloc, i ho assenyala el professor també Salrach, del que diu ell, ni a Alemanya, a Bohèmia i a Moràvia, els aixecaments hussites, amb en Joan Hus, també van ser anorreats per l'emperador Maximilià d'Àustria, l'emperador germànic, l'imperi romànic. A França, amb la Jacquerie francesa i la destrossa de la ciutat de Meaux, que també tampoc van reeixir. També a Anglaterra, amb la lluita contra el poll tax, aquests impostos per caps, que també van matar i van penjar el que era el seu representant principal. A Itàlia, els alçaments dels Fiompi, aquests teixidors que es van treballar a Florència, també es van acabar amb ells. I si estem aquí, tenim a Galícia els Irmandiños, que si bé el rei IV de Castella, que després va ser també rei de Catalunya, el va anar favorable, la reina Isabel I els va anorrear i els va destrossar. I també a Mallorca els pagesos forans tampoc van reeixir. Alfons el Magnànim va enviar les tropes de Sardenya, ser sards, i van acabar amb aquestes germanies de València i no parlem. I va haver-hi, crec jo, a més, hi ha també una tercera cosa molt interessant, que aquesta situació del setge de la força i que el rei Ferran va seguir fent aquesta actuació a favor de la pagesia amb el poc que podia, perquè en el cap d'uns anys d'acabada la guerra, que guanya la corona, el rei convoca corts, que això no ho feien tots els reis, convoca corts, com va fer ell mateix a Navarra, que també va convocar corts a Navarra, tot i haver guanyat la guerra, convoca les corts a Navarra a veure què decideix el poble, què decideix. Doncs això ho va fer a Catalunya amb les corts de 1481. I això per una banda, això què va comportar? Això va comportar aprovar la Constitució de l'Observança. La Constitució de l'Observança poc valdria si fas moltes lleis i molts decrets i moltes instruccions i moltes ordenances, si després no les compleixen o hi ha corrupcions o hi ha porqueries d'aquestes. Això hi ha en aquest moment. També crea, que és molt important pel poble, la Real Audiència com a Tribunal Constitucional, com una sort del Tribunal Constitucional, que abans la gent, i també, en segon lloc, a part d'això de les convocatòries de les Corts, hi ha la sentència que va publicar l'arbitral de Guadalupe, on se suprimeixen d'una banda els mals usos, però no tots els altres censos, això no es va suprimir si els nobles podien provar, seguien cobrant i seguien tenint les gallines. I sí que se suprimeix el ius male tractandi, que això és molt important, potser el més important, perquè permet que la gent pugui anar als tribunals. És a dir, que allò del mixta i mer imperi, tota aquesta història que els nobles podien inclús matar en virtut d'una sentència d'ells, això queda prohibit i es pot anar a l'audiència i desapareix aquest dret del maltractar la gent. I en fi, jo podria donar molt més. En tot cas, jo recordo, perquè llançar un gran error d'aquest senyor, d'aquest Ferran, que quan li presenta, jo això també he llegit, li presenten la història seva, l'Hernández del Pulgar, li presenta la història a Felip I, a Castella, Felip II, ell diu, a este se lo debemos todo. I després també voldria dir, com senyala algun historiador, que la Constitució de l'Observança de 1481 diu és glòria del poble que la produí i honra del príncep que la sancionà. Ja està. Quina lluita, Xavi, quina lluita.